L'Ajuntament d'Albatàrrec m'encarrega el projecte d'adequació d'un espai urbà, el Parc del Riu, per a poder-hi desenvolupar activitats físiques, de lleure i de vida saludable. Espai destinat a un públic de totes les edats i de condicions físiques. La idea generadora del projecte és la incorporació d'una retícula que sigui respectuosa amb l'entorn. Aquesta es desplega, s'adapta al terreny i respecta els arbres existents. I damunt, una tarima de fusta ordena, connecta i organitza els diferents espais i recorreguts del parc. Damunt d'aquesta tarima s'hi disposa uns elements prefabricats de formigó que actuen com a fita, que són els contenidors dels diferents punts d'interès, els banys públics, un punt d'informació, taquilles. La intervenció es completa amb la incorporació per zones d'arbres i plantes autòctones amb característiques de floració i color diferents, de manera que el parc tingui color tot l'any i es mantingui com un espai viu i canviant.